molt contents, la veritat, que la gent hagi vingut i pugui disfrutar de les ponències que hi ha aquí. Ara d'aquí un moment us passo amb en Josep. Enraonarà el president de la Federació Catalana. Farem temps. Sí? Ara, sí. Bé, bon dia a tothom. D'entrada, en nom de la Federació, agrair a l'alcaldessa o l'Ajuntament per acollir aquesta jornada, aquesta diada del DASC, i en especial avui per acollir-nos aquí, pel vostre suport aquí a aquesta diada i per acompanyar-nos en aquest moment. Per part de la Federació m'ho breu només posar en valor dues coses que avui posem aquí de manifest, que és, d'una banda, l'associacionisme, que és precisament el que estem celebrant amb aquest dia de l'associacionisme cultural, que és a tot Catalunya, que té marcat aquest dia. De fet, l'oficial és el 4 de juny, però hi ha actes durant la setmana per davant i per darrere, i que com a passadistes cada any celebrem amb aquesta diada de tallers de tècniques, que és el que ens identifica i el que ens dona a conèixer amb tota la tècnica. Per tant, reivindicar en aquesta diada avui l'associacionisme, som quasi 69 entitats federades aquí a Catalunya, i poder tenir aquí mestres que ens ensenyaran diferents tècniques del passadisme. Gràcies a tothom i sobretot també als companys d'aquí de Vilassar per la feinada d'organitzar-ho tot. Molt bon dia a tothom. Com a alcaldessa, donar-vos la benvinguda, sobretot a tots els que heu vingut de fora, per celebrar aquest dia de l'associacionisme cultural català i les gràcies també, evidentment, a l'Associació de Passadistes i Muralistes de Vilassar de Mar, que són els que organitzen i els que han portat aquesta celebració de l'associacionisme cultural que se celebra aquest 4 de juny. Són els que l'han portat a Vilassar de Mar. I és un dia de l'associacionisme català que la Generalitat va crear el 2014 precisament per posar en valor les associacions i les entitats que treballen desinteressadament per mantenir viva la cultura catalana. Si no fos per les entitats, si no fos per les associacions, moltíssima part de la nostra cultura es aniria perdent. Fer pessebres està molt bé, però fer-los un sol a casa no és igual que trobar-se amb més gent, anar-lo fent i anar compartint estones i tècnica i anar-ho posant en valor. I com els pessebres, milions de coses, imagineu-vos si veiessin sardanes sols a casa, no funcionaria. Doncs això, llavors es tracta de posar en valor aquest esforç, aquesta aportació que fan les entitats amb la cultura catalana, que si no, moltíssima d'ella s'aniria perdent. I en aquest cas, amb aquesta part de la nostra cultura tan important que és el pessebre. I que tanta innovació contra el que pot pensar la gent, tanta innovació aporta. Jo crec que hi ha molta gent que pensa que el passebisme és una cosa que està antiquada en el passat i que no ha evolucionat, i quan vens aquí i veus la impressió de figures en 3D i com s'incorpora la tècnica, com s'incorporen moltes altres coses, doncs veus que no és així, que la cultura evoluciona perquè les societats evolucionen i per tant també les nostres tècniques o les nostres maneres de fer cultura. Així que jo només donar-vos les gràcies, segur que passareu un dia fantàstic de tallers, de ponències que han preparat amb molt de carinyo i que culminareu la jornada amb un dinar de germanor, i desitjar-vos que tingueu molt bona jornada, que us sigui profitosa i que aprengueu moltíssimes coses d'aquest compartir els uns dels altres, que jo crec que és el més bonic i el que més riquesa ens genera al final. Moltíssimes gràcies, repeteixo, a l'associació per portar-ho aquí i esperem que gaudiu de Vilassar de Mar. Aprofitant ara, hem fet un petit recordatori als ponents, els cridarem perquè els farem un obsequi per haver vingut a fer la seva ponència. Començarem per mirar, per l'ordre esquerra, el senyor Casanovas, el Marçal. Espectacular aquestes figures, Marçal? Gràcies.
Després anirem al Bernat, que està per aquí. Aquí. Jordi Bernat. A les figures tenim dos que van corrents, ja les veig, dos noies que són les Nicolau. Nicolàs, perdó, Nicolàs. Després tenim en Piferrer, el senyor Xavi Piferrer. Xavi Piferrer. Que les mans connectades a l'orella. I al final, senyor Joan Carles Caparrós, Capdevila per això, la meva memòria ja comença a fallar. Vale, deixarem, ja us ho tant, en farem una a la federació, el senyor president Ramon Albor. Molt bé, gràcies a tots i comencem. Donem per inaugurada aquesta fira. Molt bé. Bravo.